Compromís, en la Junta de Portaveus, ha plantejat la possibilitat d'arribar a un acord entre tots els partits de l'Ajuntament, perquè pensem que tots estem per la mateixa qüestió, que és la transparència, i arribar a un acord i a un consens més ampli. I a més, perquè hi ha mesures que planteja la moció que són qüestionables, vull dir, a nivell tècnic, a nivell dels treballadors de l'Ajuntament i a nivell de la web, sobretot de terminis temporals. I si volem que la transparència siga viable, ho hem de parlar tranquil·lament, però sense pausa, entre tots. I a banda, si se van a prendre mesures que no estan en el marc general i a les que no estem obligats, haurem de tindre un consens per a complir aquesta normativa que s'anem a donar i estudiar si va en el ROM o on va. I per això fa falta que ho estudiem. I vostès qüestionen que nosaltres estem per la transparència, però els hem de dir que som tan transparents que el nostre partit ens obliga, i si no ens obliga ara també és perquè seria fenomenal, a publicar les nostres assignacions com a regidors. I no només com a regidors, sinó també com a membres d'entes metropolitans, és a dir, una de les coses que manifesta la moció. És a dir, que no planteja res nou ni estem descobrint les Amèriques amb aquesta moció. Perquè, a més, com bé ha indicat el senyor Ferrer, cada volta que entra un regidor en l'Ajuntament fa una declaració de béns i d'ingressos i se te pregunta de tot i tradicionalment estava arxivada en l'Ajuntament, però l'última novetat és que se publicarà en el BOC i diaris com el Levante se va fer ressò de lo que publica el BOC i en alguns pobles diuen el regidor que més patrimoni té és este o aquell. Vull dir, és públic i notori el tema. També ens agradaria dir que estamos en ello. L'Ajuntament, en el tema de la web, s'està preparant una qüestió que, si no recordem el nom, a veure, és Ajuntament Obert? Ajuntament o Govern Obert, on estarà tot això recollit. Reitere, aquesta moció no planteja res nou ni descobrís Amèrica. Que en pro de la transparència també teníem propostes, per això ens hauria agradat consensuar-les entre tots. La nostra proposta és que en pro de la transparència les dades siguin des de l'inici de la legislatura. I reiterem que no podem recolzar una qüestió a la qual nosaltres hem plantejat amb tota la voluntat del món el consensuar-la per a que siga viable, aplicable i que la complim i que s'obliguem tots a complir-la i se'ns ha dit que no. Aleshores, si no se busca el consens, nosaltres no podem recolzar la moció.